són molts anys que estem ací lluitant per a conscienciar, per a fer créixer el nostre present, que és el medi ambient, i per a voler tindre un bon futur que no siga destruït per les nostres accions. El que ens espera, doncs, com tots els anys, és un mes intens d'activitats, de xerrades, de tallers de cuina, de tallers d'anellatge, de mil activitats, per a que tots es donen compte de que hi ha unes accions, unes activitats que podem fer per a millorar el nostre present, per a estar treballant el nostre present i que el nostre futur siga el que ha de ser, que és un futur amb bones terres, amb un ambient bo, que no estigui contaminat, i sobretot pues, poder tindre les nostres serres, que són la Mariola, que és el Benicadell, que és la Font Roja, que la tenim també així al costat, en aquest esplendor que les tenim i que no decaiguen. Pues tenim un poquet de tot, no? Tenim des d'activitats en el propi medi natural per a afavorir el que és el voluntariat mediambiental, no? Des de seguiment de tortugues, passant també per la conservació de les rates penades, com també tenim activitats de caire més científic. Tenim també gent que ens ve de l'ambient científic, de les universitats, a donar xerrades per a tota la ciutadania, transferint aquest coneixement científic al públic en general. Després també tenim rutes, la tradicional Volta a les Pedanies, que és ja tot un clàssic. Tenim també una ruta nova, una visita guiada a la Cova de la Dona, amb un arqueòleg que ens parlarà de les peculiaritats d'esta cova i qui l'ha habitada durant tots els anys. I després pues, també tenim el que són altres conferències, no, com molt interessants, com per exemple el que és la de les oliveres d'ací de Muro. Tenim també una altra del llop, la presència del llop al País Valencià, la seva desaparició. També tenim la presentació del llibre del meteoròleg Joan Carles Fortea, que a banda de la presentació del llibre ens farà un xicotet taller. I pues, com no, també tenim a les pedanies, no, incloses ahir, tant Turballos com Cele, que demà mateix pues, tenim l'intercanvi de llavors, que organitza llavors d'ací a Turballos i al mateix temps farem Fira de la Terra. I després ja en abril tenim en Cele la Fira de l'Oli del Vi, que organitza l'Associació Cultural de Cele, però també hem volgut que enguany formem part de les jornades on també farem una Fira de la Terra. I pues, com cada any, per als alumnes de cinquè, dels dos col·legis municipals, pues, tenim activitats per a que vagin ja endinsant-se en el que és la natura, la protecció de la natura, que la coneguen. Tenim per a ells activitats d'anellatge d'aus i també tenim activitats de reconeixement de l'ecosistema de Ribera. I bé, pues, des de la regidoria el que volem és això, no? Promoure la consciència mediambiental dels nostres ciutadans i que pues la gent conega el patrimoni que tenim, que al fill al cap és un patrimoni, el patrimoni natural que tenim, que el conega per tal de poder-lo conservar i deixar-lo a les generacions futures. Jo crec que és molt important perquè l'agricultura forme part de les jornades de medi ambient de Muro, perquè a l'agricultura el present i el futur de l'agricultura passa per el medi ambient, i després al medi ambient li fa molta falta també l'agricultura perquè li va donar la dimensió social i econòmica que necessita per a poder poder assentar població, fixar-la en el territori i aquests desequilibris territorials que tenim, intentar d'alguna manera mitigar-los. Sí, també com cada any, pues, avui hem inaugurat les exposicions, així l'Arxiu Municipal. Enguany tenim una exposició de les oliveres de Muro que han fet dues persones d'ací del poble, que han anat pues, per tot el terme fotografiant oliveres singulars i mesurant-les també per tal d'estimar quina edat tenen. Després tenim la ja tradicional mostra Transformant la Realitat, que enguany complís la quarta edició, i es tracta de productes que han sigut deixalles, que s'han trobat a l'ecoparc o a la brossa i que les han convertides en obres d'art.
I per últim pues, tenim una xicoteta mostra de l'associació Bonsai Muro, que sempre exposen en la Fira de Sant Antoni, però ara veien que era una bona època per a mostrar arbres que en la fireta pues, no tenen fulla, no tenen flor, i que ara en les jornades pues, sí que lluïssen més, i també és d'agrair pues, la seva participació. I com a novetat pues, tenim enguany el primer concurs fotogràfic de les jornades, que s'organitza en col·laboració amb l'Associació Fotogràfica Flaixeros, i el que es tracta al fi i al cap és de presentar obres o fotografies que han estat fetes en qualsevol de les activitats que hi ha en aquestes jornades, que com vegeu pues en són moltes i molt diverses. Quan parlem d'ecològic estem parlant d'un reglament europeu que ja té la trajectòria. Pues bé, així, pues des de tot el mes de març fins a la primera setmana d'abril estarem fent activitat durant els caps de setmana, entre setmana, que si volen entrar en la pàgina web de l'Ajuntament estan totes les activitats que van a fer-se, que vinguen i estan tots convidats per descomptat.